El mossèn de la vila ha informat a través d'una nota de premsa que Molins de Rei gestionarà pastoralment la parròquia de Santa Creu d'Olorda. La mesura s'ha adoptat després d'una reunió entre l'arcabisbe de Barcelona, Joan Josep Omella, i el bisbe de Sant Feliu de Llobregat, Agustí Cortés. Han signat un conveni amb l'objectiu de mantenir el temple d'Olorda en bon ús i, si fos necessari, també el culte. La propietat del temple continuarà en mans de l'arcabisbat de Barcelona, però el prevere serà el rector de Molins de Rei, mossèn Xavier Aymerich, que pertany al bisbat de Sant Feliu. Aquesta decisió ja la va avançar el mateix Aymerich el novembre de 2016 en un acte sobre Santa Creu d'Olorda. L'església de Santa Creu d'Olorda continuarà sent de l'arcabisbat de Barcelona mentre no canviïn les fronteres administratives dels municipis, però, i diguem també, o sigui, Santa Creu seguirà sent propietat de l'arcabisbat de Barcelona, però es cedeix la gestió pastoral al bisbat de Sant Feliu de Llobregat, de manera que es nomenarà administrador parroquial el capellà que el bisbe de Sant Feliu designi, i queda clar per tot el conveni i totes les explicacions històriques, és el capellà que sigui capellà de Molins de Rei també serà anomenat capellà de Santa Creu d'Olorda. I tota la part, diguem-ne, de despeses, doncs això ho assumirà l'arcabisbat de Barcelona, que són també els que cobren el lloguer del recebrat. Aymerich és el nou administrador parroquial de Santa Creu d'Olorda des del 9 de gener de 2017.